Mira, que nos van a hacer un cine. Van a hacer el cine. O sea que otra vez tendrá vida, que venimos por la noche, ya que esto es más solitario. Pues vamos a ver, otra vez a ir al cine. Esta vez. Y aquí las películas, y aquí veníamos. No havia trepitjat el plató feia exactament 4 anys, el 2015. Nostàlgia, per una part. Per l'altra part, penso, bueno, ja li fa falta, li feia falta. Tu recordes quan vas marxar? A l'entrar i veure que no hi ha res, quan et quedes una mica així, que et costa. Hi ha uns moments que m'ha costat saber on estava alguna cosa. Tinc curiositat per saber com quedarà tot això, que suposo que quedarà bé, per lo que estic veient quedarà bé.